I cap al més destacat d'aquesta setmana, les persones procedents de la Xina podrien deixar d'entrar a l'espai Schengen. Clara Cera. És una iniciativa impulsada per Alemanya i França per tal de combatre l'arribada del coronavirus al continent. Aquesta proposta, però, no és nova. Fa uns dies, els Estats Units ja va prohibir l'entrada de les persones xineses al país amb l'objectiu d'evitar que la malaltia es propagués. Pel que fa a Europa, el ministre de Salut alemanya Jens Spahn creu convenient pactar mesures comunes perquè no es podrà combatre amb èxit el coronavirus si es treballa de manera conjunta. He viatjat fins a Londres i París per poder discutir en persona allò que hem parlat per telèfon amb els meus homòlegs britànics i francesos. Hem vist que el coronavirus traspassa fronteres, que és una amenaça pels ciutadans europeus i del món, i per això és important acordar mesures comunes, intercanviar informació i decidir quina és la millor manera d'abordar el virus. De moment, hem tingut una reunió informal entre diferents ministeris de la Salut de la Unió Europea i estic molt satisfet. Hem coincidit que ens veiem preparats per afrontar l'epidèmia i que ens cal establir una cooperació europea. Mentrestant, el 52% dels escocesos voldria la independència respecte al Regne Unit. La Sant Miquel. Bona nit. Més de la meitat dels escocesos votaria sí a un segon referèndum d'independència. Així ho reflecteix l'enquesta feta per Panel Base entre el 28 i el 31 de gener, on el sí guanya amb el 52%. De fet, són 5 punts més respecte a fa un any. Aquests són uns resultats que han tingut el suport del diari The National, de tendència nacionalista, molt similars als fets per Survation unes hores abans, on el sí tindria el 50%. Just fa una setmana, qui havia fet la pregunta havia estat YouGov, que obtenia uns resultats molt semblants i favorables a la independència per primera vegada des del 2015. De fet, qui en parlava d'això era la primera ministra escocesa Nicola Sturgeon, que deia el següent. El nostre propi govern, responsable davant dels escocesos, és responsable de les decisions i de les aliances internacionals que configuren la seva direcció i el nostre destí, un futur on continuem sent un lloc obert i acollidor per viure, estudiar i treballar, i un valorat membre de la família europea de les nacions. No us equivoqueu, després d'aquesta nit, que el futur només se'ns obre amb independència. I mentrestant, a Londres, un home apunyala 2 persones en un atac considerat com a terrorista. La policia metropolitana de Londres ha batut a trets aquest diumenge a l'autor d'un presumpte atemptat terrorista al barri de Streatham. L'atacant, perpetrat a les 2 a hora local, hauria apunyalat un mínim de 2 persones, segons informaven les autoritats del territori. Una tercera, a més, s'hauria ferit amb talls de vidres durant el propi tiroteig. 2 persones han estat apunyalades a la carretera de Streatham. Oficials armats del municipi de Lambeth, que formaven part d'una operació proactiva de vigilància contra el terrorisme i que seguien el sospitós a peu, van assistir immediatament i van disparar-lo, fet que va provocar la seva mort. El sospitós havia estat alliberat recentment de la presó on havia estat sentenciat per delictes de terrorisme relacionats amb l'islamisme. Ara per ara, un dels ferits de sexe masculí es trobaria molt greu. Les altres 2 víctimes, dones totes dues, estarien fora de perill, encara que una d'elles ha estat ingressada. La policia londinenca ha explicat que l'assaltant tenia un explosiu fals lligat al cos. Segons la BBC, es tractaria de Sudesh Aman, de 20 anys, que de fet es trobava sota vigilància policial després de sortir fa poc de la presó, on havia complert condemna per delictes terroristes. I si aquest gener no heu tingut massa fred, és normal perquè ha estat el mes de gener més càlid registrat mai a Europa, Laia. Doncs sí, aquest passat mes de gener s'ha arribat a estar 3,1 graus per sobre del que és habitual en aquesta època de l'any, segons ha informat el Servei Europeu del Canvi Climàtic de Copèrnicus. Fins ara el rècord l'ostentava el gener del 2016, el 2020, però ha entrat en força i ha polvoritzat aquesta marca, superant-la per 0,03 graus més. Les temperatures encara s'han vist més accentuades en diverses zones de l'Europa nord-oriental, l'Escandinàvia i una part de Rússia, on han arribat a estar fins a 6 graus per sobre de la mitjana registrada entre 1981 i 2010. L'any 2016 també va ser el més calorós de la història. Tenint en compte aquestes primeres dades, tot fa pensar que el 2020 podria arribar a desbancar-lo. Per la seva part, el Parlament Europeu reparteix els escons que deixa buits al Regne Unit.
Fins ara, el Parlament Europeu estava format per 751 membres, el nombre màxim que estableix el Tractat de la Unió Europea. Amb la sortida del Regne Unit, una de les tasques que havia de fer aquesta institució era redistribuir els 73 escons que quedaven buits. A partir d'ara, 27 d'aquests es repartiran entre diferents estats membres i els 46 restants quedaran en reserva per si en un futur hi ha noves incorporacions a la Unió Europea. Els països que han sortit més beneficiats del Brexit són Espanya i França. A partir d'ara passaran a tenir 5 diputats més. Els segueixen amb 3, Itàlia i els Països Baixos. Alguns dels 46 diputats i diputades que entraran nous ja es coneixen, mentre que n'hi ha d'altres que encara estan pendents. A nivell espanyol entraran del PSOE Marcos Ros Sempere, pel PP Gabriel Mato, per Ciutadans Adrián Vázquez, per Vox Margarita de la Pisa i per Lliures per Europa Clara Ponsatí s'unirà a Carles Puigdemont i Toni Comín. I tanquem el bloc d'actualitat marxant cap a Portugal. A Porto, l'alcalde aposta per una unió entre Espanya i Portugal similar a la de Benelux. Iberolux és com Rui Moreira ha anomenat aquesta hipotètica unió. L'alcalde de Porto va confirmar en una entrevista que Espanya i Portugal haurien de tenir una estratègia coordinada, ja que aquesta podria beneficiar els dos països que, malgrat les seves semblances, han viscut enfrontats durant molts anys. Eu sempre acreditei, principalmente desde que Portugal... Sempre vaig creure, principalment des que Portugal i Espanya van arribar a la democràcia, que havíem de tenir un Benelux. És a dir, com es va fer amb Bèlgica, els Països Baixos i Luxemburg, que hauríem de tenir una estratègia coordinada entre Portugal i Espanya, perquè durant molts anys i centenars d'anys ens van donar l'esquena els uns als altres, amb grans sospites i desconfiança. Com enormes desafios, enormes suspeites i desconfiances. Moreira confia en que aquesta nova identitat ibèrica, la qual aniria més enllà de les fronteres europees, podria incrementar el turisme i les connexions amb la península i la resta del món. L'alcalde de la ciutat portuguesa va assenyalar, però, que tant el turisme com el creixent dels centres urbans hauran d'anar acompanyats de mesures que garantitzin la sostenibilitat ambiental, econòmica i social. I també destaquem que... Un avió turc es trenca en 3 parts mentre aterrava a Istanbul i deixa més de 50 ferits. Thomas Kemmerich, del Partit Democràtic Lliure, és escollit nou ministre president de la regió Alemanya-Turíngia.